L'any 2017 van fer servir el bus urbà de Berga 41.578 usuaris, 2.347 menys que l'any 2016, en el que es van comptabilitzar 43.925. La dada del 2017 trenca la tendència a l'alça iniciada l'any 2014 i torna a dades per sota dels 42.000 usuaris, una xifra que des de l'any 2013, amb 40.865 viatgers, no registrava. L'Ajuntament admet que la dada no és bona, més quan l'any passat es va dur a terme una reestructuració del servei, amb 4 línies i noves freqüències de pas per donar servei a més zones i apropar nous usuaris. Segons ha pogut confirmar el regidor de Mobilitat, tant l'Ajuntament com l'empresa concessionària estan estudiant nous canvis per millorar el servei i recuperar la confiança dels viatgers. La preocupació del consistori no vindria tant per la pèrdua d'usuaris, atès que es manté el nombre de viatgers per damunt dels 40.000, sinó per les franges d'edat usuàries del transport. Si globalment s'han perdut viatgers, en determinades freqüències de pas n'han augmentat, coincidint amb l'entrada i sortida dels centres escolars i assistencials. La conclusió és que majoritàriament els usuaris del bus urbà són infants, adolescents i gent gran. La franja de joves i adults no acostuma a agafar aquest servei i prefereix anar a peu o utilitzar el cotxe. En aquest sentit, els canvis també podrien afectar el trànsit de vehicles privats, limitant la parada i l'estacionament en zones escolars per tal de dissuadir molts veïns i veïnes que utilitzen el cotxe per dur la canalla a escola perquè facin ús del transport públic, un projecte que encara està en fase embrionària però que podria ser realitat aquest mateix 2018. El servei de bus urbà de Berga va entrar en funcionament l'any 2008 amb una previsió anual de 30.000 usuaris. L'acollida va ser molt positiva. El primer any el van utilitzar ja 36.253 persones i es va disparar l'any 2010 amb 45.478. El màxim de viatgers anuals es va produir l'any 2011 amb 52.702 usuaris registrats.